La voluntat del govern sempre és acompanyar al màxim totes aquestes inversions, aquestes estratègies, perquè són el present i el futur del nostre país, per generar ocupació, per generar benestar. Preveiem unes inversions de fins a 5 milions d'euros per acompanyar projectes d'aquí de l'ICIC. El que tenim clar és que no ens podem aturar, no podem quedar-nos paralitzats o bloquejats, malgrat no hagin prosperat aquests pressupostos. Hem de mirar també Europa. Europa no espera. M'agradaria aquí pues, que canviaren algunes coses, no? Com per exemple pues, que foren els governs de les diferents generalitats que gestionaren aquests fons i que no tinguin que anar pues, a dependre del govern central perquè ho complica tot. La indústria és competitiva, la indústria no espera, tot el que no fem aquí ho fan altres països i al final estem en un món global. Necessitem reforçar i fer aquestes aliances amb propostes progressistes, lleials als principis fundacionals de la Unió Europea que reforcin el projecte d'integració europea i contribuint amb polítiques per avançar en la transició verda, en la transició demogràfica, en la transició digital, en preparar-nos i ser més resilients com a societat.